Hola, benvingudes i benvinguts a un nou capítol de l'Habitació Podcast, que és la plataforma d'orientació per a preuniversitaris de preparats.cat, on parlarem de tot allò que no us expliquen de molts temes i que us poden interessar molt, ja sigui salut mental, els estudis, professions, com acabar triant el vostre futur, entre moltes altres coses. I avui parlarem de tot el que no us expliquen de com orientar-vos i com triar el vostre futur, sobretot quan no teniu ni idea de per on començar ni què acabar fent. I per això avui entrevistem a Carles Ventura, que és coach especialitzat en adolescents i joves, que assessora a persones com vosaltres, que ens esteu veient o escoltant, a prendre millors decisions sobre què estudiar amb més calma, amb més sentit, i a no estar tan perduts amb aquesta voràgine de què fer amb el meu futur. I amb ell parlarem, doncs, això, de com gestionar aquests dubtes, de què fer quan et sents perdut o perduda, i quines eines ens poden ajudar a triar, doncs, què fer a partir de l'any que ve, a partir d'aquests 17, 18 anys, o quan faci falta. Benvingut a l'habitació. Moltíssimes gràcies. Doncs, Carles, començant amb la primera pregunta. Diries que és normal sentir-se completament perdut amb 16-17 anys? Què és normal i què no és normal. També. Comencem per aquí. També. Perquè és normal que ho tinguis claríssim i és normal que no tinguis ni idea. Clar. Al final, cadascú està en la seva situació, cadascú està en el seu món i és fantàstic que estiguis com estiguis. El tema és que no et quedis parat si no saps on vols anar. Clar. Normal, tot és normal. I per què creus que tenim com aquesta pressió, aquesta sensació que ho haurien de tenir tot clar? O sigui, aquests que van una mica perduts, per què senten aquesta angoixa? Potser amb les comparacions amb altres o què diries? Per què hem de triar? Per què hem de triar? Clar, és que estan obligats. No és que vulguis no tenir-ho clar. És que em diuen, en aquesta edat has de fer una decisió. I dius, ostres, i què faig ara? No? I aquesta és la pressió. A part que després sigui més o menys complicat. Però d'entrada és, has de decidir. Clar. Endavant. Clar. Total. I algú s'ha de triar, està clar. Però tu parles molt sovint, i a Preparats també ens encanta aquest tema, que és de la por d'equivocar-se. D'aquest punt de dir, sí, jo he de triar, però estic prenent una bona decisió, m'equivocaré, serà el xafastre més gran que he muntat a la meva vida. Com creus que poden gestionar les persones que han de triar aquesta por i sobretot que no els hi faci triar una cosa perquè sí? Sí, a veure, la por realment, per mi, jo ho defineixo sempre com una boira davant dels ulls que no et deixa veure res més. No? Tinc por d'equivocar-me, tinc por de no estar a l'alçada del que la família espera, i si després no m'agrada, i si. Tenim tots aquests isis que ens posen una boira als ulls. Quan això tu treballes mínimament, perquè demanes ajuda, perquè ho parles amb companys, perquè busquen el preparats.cat, perquè busquen un professional, aleshores aquesta boira comença a marxar i de sobte tot és molt més fàcil. I aquell noi o noia que et ve al despatx i diu no en tinc ni idea, de sobte quan marxen les pors ja és bueno, sí, és que m'agrada això, he mirat alguna vegada allò, que potser, llavors ja és molt més fàcil. O sigui, les pors realment són el que ens bloqueja i és el que hem d'aconseguir treballar una mica. I tu em preguntaves, com ho fem per treure aquestes pors? No serà tan immediat, però d'entrada el primer és saber com estàs tu. Perquè no és el mateix, si jo tinc por perquè no sé ben bé el que hi ha, jo tinc por perquè crec que és una cosa que tota la vida m'afectarà, jo tinc por perquè encara no m'hi he posat i s'acosta el dia i m'estic començant a notar la pressió del temps. Quan veus una miqueta com estàs tu emocionalment, a mi m'agrada molt fer un exercici que és, imagina't que m'has d'enviar un emoji i explicar-me com et sents. I a partir d'aquí començar la feina de dir, ostres, realment el que em noto és que estic bloquejat, que és diferent de dir estic angoixat, que és diferent de dir estic despistat. I a partir d'aquí comença a mirar com estàs, com vols estar, quin canvi emocional has de fer, no? Cap on vols anar, i ja està. Jo vull estar superrelaxat, jo vull prendre aquesta decisió amb il·lusió, amb ganes, ostres, i com ho fem? Llavors ve la part aquesta, no? Pues, com ho fem per il·lusionar-te, per començar a guanyar aquesta energia que potser ara no tens? A vegades és parlar amb un orientador, a vegades és parlar amb els companys, o senzillament és seure i començar a mirar. Que moltes vegades la por ve perquè hi ha tant per triar i encara no m'hi he posat, entro a l'ordinador, obro 42 pestanyes al Google, no? I dic, i ara què faig? Doncs començar a seure en calma, apuntar, mirar, és el primer pas, normalment, per relaxar-se. Evitar la famosa procrastinació. Total. De ja ho faré. Però... Tots som procrastinadors. Al final, el 99% de la població ho és, no ens hem de sentir malament, ens hem de sentir malament si ens està començant ja afectant negatiu. Ho deixi per la setmana que ve i ho faci a l'últim moment, bueno, pues si me surt bé, cap problema. De fet,
tu i jo, Carla, treballem molt en aquest sector de l'orientació acadèmica i veiem que últimament molts estudiants fan aquesta decisió de què estudiar en base de les sortides professionals, és a dir, trien uns estudis pensant que tindran una millor posició laboral o un millor sou, per exemple. Creus que aquest plantejament és equivocat? O dit d'una altra manera, si el lloc que a mi m'agrada crec que no té sortides laborals, què s'ha de fer en aquests casos? El despatx està ple de nois i noies que han triat uns estudis perquè tenien sortides. Jo mateix vaig fer ADE perquè em van dir aquí trobaràs feina. I amb els anys m'he reinventat i he canviat radicalment el tipus de feina que estic fent. Aleshores, tots aquests nois i noies que et venen i et diuen jo vaig triar ADE, jo vaig triar dret perquè tenia sortides, moltes vegades, alguns no, alguns diuen no, fantàstic, mira, si com no tinc cap altra cosa que m'interessi, doncs ja m'està bé, no passa res. Ara bé, també hi ha nois i noies que diuen no, és que veig que això no em desperta la passió, no em remou res. I fer uns estudis quan no et remou res, que són 4 anys, i després vols fer un màster, i després treballar. I treballar d'això. I clar, és molta pressió. Aleshores, per mi hi ha un mantra que és, ostres, busca allò que t'apassiona, busca els teus somnis. Si els trobes, persegueix-los. Jo no sé que tindrà sortida. És que al final ningú pot garantir res, tampoc. És que jo no sé que tindrà sortida. Mira el món com està canviant. Tenim ara la intel·ligència artificial, que es parla de tantíssimes coses, entre elles com afectarà el món laboral, no ho sabem ningú. Aleshores, jo trio per unes sortides i arribo a aquell mercat i em trobo que aquest mercat ja no existeix perquè l'han canviat radicalment. 100%. Preocupa't d'estudiar, que et desenvolupi la teva il·lusió, les teves habilitats socials, la teva empatia, l'organitzar el pensament, tenir una cultura, que això és el que et permetrà competir en el mercat laboral en el qual vagis. I si no, ja et reinventaràs. Que al final no serem els primers, possiblement la gent que ens vegi tenen un tiet, un cosí, un germà que amb alguna de les crisis s'ha reinventat, ha canviat de feina, ha canviat de sector. Sí. La vida és molt llarga. És que és totalment això. És que la perspectiva de vida, si la gent que ens escolta té això, 16, 17, 18 anys, la perspectiva d'esperança de vida actual és de 84 anys. Els hi queden 67 anys de vida. Tu creus que ja tota la vida faran això? És que és impossible. No. Clar, canviaràs, et reinventaràs, faràs coses diferents, et tornaràs a formar. Exacte. I al final dius, ostres, m'agrada molt dibuixar, faig un tema d'això, però igual acabes gestionant un museu, és que no ho sé. Sí. Al final també aniràs descobrint coses amb la vida, i si parlo molt em talleu, No, que va. Aniràs descobrint coses amb la vida. Jo al tenir fills, per exemple, em va canviar tot el panorama i vaig dir, ostres, jo vull ajudar persones perquè això és molt bonic. Clar. O una altra persona estarà al món laboral i dirà, ostres, he descobert que màrqueting potser no, però els companys de finances, això que fan m'interessa molt. I et reinventaràs, o sigui que hi haurà 1000 coses que aniràs descobrint. Fins i tot els xavals que igual als 16-17 no ho tenen clar, fan un cicle i quan acaben el cicle amb 2 anys més de maduresa han descoberт coses. És que sí. I llavors ja tenen més clar cap on volen continuar. Canvien molt. Ja. És important no tallar-se les ales des d'un bon principi pensant que igual allò no tindrà sortida. És que és el que dius tu, em sembla molt bona resposta. Sí, perquè al final, si tu vols acabar treballant d'allò que tu tenies previst i no hi ha moltíssima oferta laboral, et buscaràs la vida i potser hi arribaràs. Però és que a més també pots acabar accedint a un altre àmbit laboral que sigui amb aquells coneixements que tens tu. Per exemple, això que dèiem ara de la IA, sabem que està desenvolupant-se marxes forçades, que cada dia estan canviant coses, i potser fa uns anys es deia lo típic de, ostres, filologia, vols estudiar filologia? Treballaràs de profe com a molt, no? Doncs ara hi ha filòlegs amb temes d'IA, perquè el llenguatge és superimportant amb la IA, no? Llavors, què sabem de com anirà d'aquí 3, 4, 5, 10 o 20 anys? M'agrada molt explicar també un exemple d'una persona que va estudiar ciències medioambientals, perquè li agradava molt el tema ambiental. Llavors va entrar a treballar com a auditora de riscos ambientals. És a dir, anava a les empreses i assessorava, ostres, estem fent el reciclatge bé, estem reutilitzant, estem contaminant, com ho estem fent. I això que va aprendre d'auditar i controlar li va agradar molt, tant que va pensar, ostres, saps què? Va fer un màster en informàtica, en seguretat informàtica, i ara es dedica a auditar però els riscos informàtics de les empreses, la ciberseguretat. Amb la qual cosa dius, aprofito el que ja sé, però em reinvento cap a un sector que igual m'agrada més. Total. I totes les sortides són bones. Al final és que t'hi trobis a gust, que t'agradi, i si no, continua buscant, que la vida, per sort, és llarga. Total. Totalment. I això, hem anat dient això, no? Que els interessos poden anar canviant al llarg dels anys o que tu pots haver de reinventar o voler-te reinventar per les causes que siguin. Però tu, el tema de la vocació, què en penses? Hi ha
una vocació per persona, com allò que a vegades s'ha dit de hi ha un amor per persona, com a molt o dos? Què en penses d'això? M'encanta aquesta pregunta. Ja m'agradaria que tothom tingués una vocació. Comencem per aquí. El problema no és tenir-ne una, el problema és tenir-ne 0. Que és el que ens passa, o ens ha passat a moltíssimes persones, que no és allò que jo des de petit ja volia treballar de... Jo volia ser escombriaire per portar un camió ben gros, vale? Però amb els anys vaig veure que potser no. La vocació, ojalà tothom en tingués una, m'encantaria que tothom pogués anar a buscar, tenir aquell somni que els mou endavant, que els fa avançar i que tot. El risc és que la majoria de gent no té aquesta vocació. Llavors la primera feina moltes vegades és dir, ostres, mira endins. Quant de temps dediques realment a mirar endins? O quan tinc aquest dubte i aquest risc em dedico a distreure'm i a passar pantalles i si no cal qui pensi perquè m'agobio, doncs potser és el moment de començar a mirar molt més endins, dedicar-nos temps endins. Ojalà, m'agradaria que tothom tingués una vocació. I després hi ha gent també, normalment gent més potent, que tenen moltes vocacions, que li encanten moltíssimes coses, que també i se'ls hi dona bé, amb la qual cosa la decisió també és molt difícil. Però ojalà, ja m'agradaria que tothom tingués una vocació i escolta, si has de triar entre diverses vocacions, doncs benvingut sigui. Ja trobaràs la forma de posar l'altre com un hobby o dintre del teu dia a dia, ja trobaràs la forma. Total. He contestat? Sí. I de fet, amb això que deies de mirar cap endins, ostres, jo crec que, convido a la gent que ens escolta o ens mira que costa, ja ho sé, perquè estem molt enganxats al mòbil, però agafar un dia una llibreta, un tros de paper, una nota del mòbil, però posa en mode avió, o, no sé, un Word a l'ordinador, i intentar escriure alguna cosa, intentar fer-te alguna pregunta, però sense cap distracció, perquè realment seure i, ostres, estar amb tu callat una bona estona i pensant, no ho fem gaire, i és molt, molt important, I d'entrada, molts instituts i moltes escoles ja fan els seus testos, ja t'ajuden a donar una mica de voltes i a engegar aquest procés. Què millor que a partir d'aquí començar a parlar, escolta, família, us explico com ha sortit, com ho veieu vosaltres? No perquè la família t'hagi de dir el que has de fer, sinó perquè el fet d'explicar-ho, de parlar-ne a la família, amb els amics i tal, tu també li vas a reflexionar, a mirar endins i dic, estic dient que m'ha sortit això, però si això no m'agrada gens, com pot ser? I comences a entrar en un terreny que ja t'ho dic, el més difícil és el primer pas. Tenim tantíssimes opcions per triar que és molt fàcil fer-se enrere i dir, ja m'hi posaré en un altre moment. Si el primer pas és a partir d'aquests testos que ja t'ajuden a conèixer, si el primer pas és a través de quedar amb uns amics un dia per parlar del futur, venir a parlar amb gent d'orientació, fantàstic. Qualsevol primer pas és bo perquè ja comences a posar-te en marxa i a treure aquesta boira, que és la que deia que ens frenava al decidir. Perquè, Carles, tu quan parles amb els joves, quins creus que són els errors més habituals que cometen a l'hora de decidir què volen estudiar? El primer és massa poc temps cap endins. El que dèiem això ara, mirar-se un mateix, conèixer com em sento, que m'està frenant, tinc vocació, no en tinc. El segon és donar massa temps a fora. Què m'estan dient al meu entorn? Trobaré feina d'això o no? Aquella mirada que han fet els meus pares quan els he comentat que volia fer aquests estudis, això és que no els agrada? És que no estic a l'alçada? Doncs no mirar tant en fora, mirar endins i coneixes molt més endins, i a partir d'aquí doncs respirar i escolta, és una decisió que no és per tota la vida, que a vegades tenim aquesta sensació. A mi em fa moltíssima gràcia quan et veu un jove i et diu, jo no m'imagino quan sigui vell, amb 35 anys, fent això encara. Clar, jo als 35 ja els vaig passar fa anys, no somric, però em queda la sensació aquesta de uau. Doncs aquesta sensació de no és per tota la vida, canviareu, fareu 1000 coses, i equivocar-te ara pot ser que signifiqui que igual descobreixes a partir d'aquí el que sí que t'agrada. No seria el primer cas d'algú que diu, ostres, em vaig equivocar però he descobert que realment això no m'agrada. Amb la qual cosa, que bé que puc tatxar aquesta opció i ara dedicar-me a una altra cosa. No passa res per ara dedicar un any a una cosa que no és la que faràs finalment, o entrar a través de cicles per acabar fent un cicle superior o acabar a la universitat. No sabem quin serà el camí, perquè cada persona té el seu propi camí. I això és important també explicar-ho als pares. Que tots tenim la idea de que un batxillerat potser és millor que una FP. No. Que igualment pot ser una cosa fantàstica estudiar un cicle superior, que pot ser fantàstic a partir d'un cicle superior entrar a la universitat i que cadascú té el seu ritme. Absolutament. Igual necessites un any per pensar i et dediques a treballar, a fer una altra cosa i els pares, no, que no tornarà a estudiar mai més. No, respirem una miqueta tots. Temps endins, temps en fora i respirar. Sí, hi ha temps per tot, però de sobres. Vale, llavors, una persona que ara mateix té molts dubtes i diu, vaig a dedicar-me a aquesta estona, vaig a mirar cap endins, vaig a pensar, o vaig a fer un test, vaig a compartir-ho amb el que dèiem, no? Ara amb la gent que m'importa i que em pot aconsellar,
O sigui, algú que ja diu, vaig enfocar-me en triar estudis, quins factors creus que val la pena que tingui en compte i quins no tant a l'hora de decidir o això o l'altre? D'entrada hi ha una sèrie de factors que normalment sempre es diu que són els importants. Per mi el primer és que t'agradi, perquè si no, no ho faràs. Són molts anys, t'has d'esforçar molt i si comences ja que això no t'agrada d'entrada, complicat de continuar. Després és important que se't dona bé. Però no és limitant. Per què? O sigui, no és el factor decisiu, ja que si a mi no m'agrada o no he dibuixat mai, per exemple, dibuix arquitecte, però tinc moltíssima motivació i ja m'espavilaré. I faré les hores que facin falta. I estaré dibuixant els caps de setmana perquè m'apassiona i m'encanta. Llavors prefereixo algú que no se li dona tan bé, però que li fa molta il·lusió, que algú que va sobradíssim i després, com que no m'agrada, tampoc no ho faig. Passió, que sàpigues fer mínimament el que vols fer, que hi hagi sortides laborals. A veure, em dic que no és un factor decisiu, però no està de més fer-li un cop d'ull, perquè ja veus quins sectors van cap a més, cap a menys, el món de la salut va molt endavant, molt bé, les persones, tot el que és de persones, i et dona una sèrie d'orientacions si vas molt perdut, i després, ja si et sobren factors i encara en vols més, pots també mirar si hi ha un tema econòmic en un sector o un altre, però fixa't l'ordre que he dit. El primer és que t'encanti. Després, si se't dona bé, millor. Si a més és un mercat en el qual hi ha possibilitats de créixer i a més et paguen bé, doncs fantàstic. Però prioritzem una miqueta, perquè si intentem tenir els 4 junts, que és el que s'intenten totes les teories d'orientació, no? Ikigai i totes... igual no arribes enlloc. Perquè segurament molta gent adulta que li preguntessin pel carrer no té encara aquest equilibri tan meravellós que estem parlant. Però almenys que t'agradi el que fas, que arribis després a casa d'estudiar i en el futur de treballar amb cara d'alegria. Quan pregunto als nanos amb els que treballo, escolta, els teus pares què fan? De què treballen? No en tinc ni idea. Només sé que arriben a casa molt cansats, de mal humor, i dient que només fan reunions. Uau. Saps? Si jo arribo així a casa com a pare, tinc un problema. Total. Doncs tu com a fill comença a pensar com ho faràs tu per arribar a casa cada dia amb il·lusió de dir, ostres, avui he tingut un examen, m'ha anat més o menys bé i tal, però ja tinc ganes perquè demà torna a haver-hi aquella assignatura que m'agrada o aquells companys que veuré, algo que t'encanti. Sí, jo recordo la uni sortir flipada d'algunes classes, sortir de... 100%. Uau, m'han parlat d'un autor brutal, vaig investigar de què anava això perquè m'ha flipat, no? Ha de ser això. Que bonics els professors que ens Sí. motiven i que s'apassionen per la seva feina, que bonic. Absolutament. Diries que hi ha alguna pregunta clau que s'ha de fer qualsevol jove en aquest moment vital en el que estan ara per decidir què volen estudiar? Una pregunta clau, potser que els ajudi a fer aquest exercici introspectiu, alguna cosa... Una pregunta clau. Te'n dono 2. Vinga. Una és una pregunta, és com et sents quan et planteges fer aquesta opció d'estudis, per exemple, perquè normalment estem molt aquí. Té sortides, no? Però pensar una miqueta com em sento jo cuidant persones, fent un tema econòmic amb una empresa i tal, m'agraden els números, com em sento, més que com ho veig i com ho penso, per mi hi ha una part molt, molt emocional, i la segona a mi m'agrada molt, i això és una tècnica més professional, és agafar els nois que estan els nois i noies que estan amb el repte de decidir i començar dibuixant un quadre dient, aquest ets tu en el futur, anem a imaginar que estem en el futur i arribes a un museu i hi ha un quadre penjat que diu el Lluc quan havia de triar estudis, la Carla quan havia de triar estudis. Què hi hauria en aquest quadre en el futur? Que l'haguessis de dibuixar ara. I clar, quan veus que un xaval es dibuixa i pinta un Everest, o pinta una paret, o pinta un rellotge tipus Dalí que s'està fonent, ja et dona un punt de partida, dir, ostres, què és el que t'està preocupant? No és que ho veig això tan cara amunt, és que és molt complicat, ja saps per on començar a treballar, veig una paret, m'he bloquejat, ostres, com ho faràs per relaxar-te, no? Per deixar anar una miqueta, o el cas del rellotge del Dalí, ostres, hi ha un tema de temps, t'estàs començant a agobiar? Sí, perquè només falten 4 mesos, o 2 setmanes, i encara no sé el que vull fer. Doncs llavors has de posar en marxa. Només l'art ens diu moltes coses del nostre inconscient, subconscient, de l'interior. Només aquest fet de poder dibuixar una mica a veure com estic sentint en aquests moments ja et dona moltes pistes de què és el que necessites. Que guai, m'ha agradat. Hem fet 2 respostes, una més artística i l'altra potser més directa, però... Però està bé. Sí, a mi també m'agrada molt. I a part d'això, d'una pregunta clau, digue'ns 4 coses, les 4 coses que ha de fer tota persona per triar bé estudis. Dedicar temps, 4. Vale. Ens val. El gran problema és que anem a última hora moltes vegades, perquè com és un tema que ens preocupa, no volem mirar-lo, pensem que si no miro el programa desapareixerà,
però el problema continua estant. Yeah. I les decisions preses a última hora i sense informació són el factor principal d'equivocar-se després del triar. Llavors, poder anar amb temps per mirar en calma, perquè a més, no sé si us passa, però quan estàs donant voltes a un projecte i tens un temps, van sortint idees. I un dia estàs a la dutxa o vas pel carrer, veus alguna cosa i dius, ostres, clac, ho poso dintre del projecte. Si jo estic a última hora corrent, què faré? Muntar-li el xat GPT, triar el que tingui més sortides o fer-ho molt ràpid. Yeah. Llavors aquest temps per dedicar-hi a buscar, a conèixer tu mateix per dins, a calmar-te, temps. No ho deixem per l'últim moment, que és la gran causa dels errors al triar. Total. I ja per anar tancant aquesta entrevista, imaginem-nos un jove que està absolutament perdut, però perdut en el sentit de que no sap ni què estudiar, tampoc sap si vol anar a treballar, de què treballar, o sigui, està completament bloquejat. Com podem trencar aquest bloqueig? Quin és el primer pas que hauria de fer per sortir d'aquesta situació de quietud, perquè és de quietud absoluta? Hi ha un tema molt emocional aquí el que m'estàs dient. Hi ha uns vídeos meravellosos a YouTube d'aprendre a meditar en 7 passos, aprendre a relaxar-te. Escolta, entra a YouTube, busca rutina per en una setmana aprendre a meditar, per exemple, coses d'aquest tipus, i comença a treure la pressió aquesta. Perquè un cop treguis aquesta pressió, llavors ja serà el moment de començar a entrar al preparats.cat, de començar a buscar informació, però des d'un punt de vista més tranquil. Perquè m'has parlat d'un tema molt emocional. Realment hi ha un bloqueig quan estem saturats emocionalment, necessitem buidar. I a partir d'aquí parla-ho també amb gent. És que a vegades ens pensem que estem sols. I són tots... La frase és que tothom ja sap el que vol fer i soc l'última de la classe que encara no té ni idea. Exacte. És tan habitual, però és que totes són l'última de la classe, tots són l'últim de la classe. Sí. Llavors, prou de fer enveja als altres, tots tenim dubtes. No estàs sol, no estàs sola, parla-ho amb gent, seu amb ells, i tu com ho faràs i per què, i explica'm les raons, i segurament alguna cosa et ressonarà del que sentis. I aleshores que em dius, ostres, la Maria m'ha dit que vol fer dret, però m'ha dit que és perquè vol anar a ajudar a països del tercer món de no sé què, no sé. Uau, dret, ajudar, tercer món, t'està obrint tot un món. I és a base de parlar amb gent. Total. Tranquil·litzem-nos i després comencem a moure'ns, a preguntar, a parlar. Superbé. Molt bé. A mi m'agrada molt una cosa i em quedo amb això de l'entrevista, el fet que has dit abans de començar a pensar-ho ja és guai perquè allò que deies, no? De sobte estic a la dutxa i em ve una idea, o estic caminant pel carrer o estic parlant amb un company de classe i em ve una idea, perquè és veritat que a la feina, a l'institut, a la uni, a vegades deixes per més endavant projectes, treballs, això perquè et fan mandra, perquè no saps com començar-los, perquè et fan por, però quan comences veus que no n'hi havia per tant. Una mica aquest punt, I et deixes com aquesta pressió i dius, sí, no era tan complicat, ostres, tant de bo ho hagués començat abans. I apareixen les idees perquè tens temps, és veritat, perquè vas més relaxat, més relaxada, i també apareix la inspiració per allà perquè li dones espai i li dones temps. I també permets una certa planificació, també. Llavors, d'aquí a final de curs, com m'organitzo per triar? Doncs el primer de tot serà començar a seure a buscar informació, però després el que vull fer també és anar a veure unes portes obertes i quan tens una mica el planning fet també et relaxa molt, perquè no és un elefant així de gros que m'he de menjar, ja són trossets molt més mastegables, molt més fàcils. Llavors poder planificar una miqueta la recerca també ajuda moltíssim a deixar anar aquella pressió, no?, que abans deia el Lluc. Total. Sí, és una llàstima, perquè és que a més jo recordo el moment d'haver de decidir què volia estudiar, jo el recordo realment com un moment molt maco. A mi em va agradar, perquè no vaig sentir com aquesta pressió que dèiem al principi de has de decidir, que sí que havia de decidir, però al final és com descobrir-te tu mateix, que és el que hem anat parlant tota aquesta entrevista, no? I és un moment molt guai, pensar realment què t'agrada, què no t'agrada, quines són... No sé, a mi no... Em va agradar aquest moment. I em sap greu que hi hagi gent que ho visqui des d'aquesta angoixa, perquè és una oportunitat per descobrir-te tu mateix. I penso que... Total. No sé. Que guai que ho visquessis tan... Perdona que et talli, Lluc. I tu, Carla, com ho vas viure? Perquè igual també interessa... Sí, jo, mira, vaig tenir la sort que la vaig encertar molt amb el que vaig triar de què estudiar, perquè crec que ho vaig basar molt en algo que creia que se'm donava molt bé i que m'agradava molt, amb una habilitat que sempre m'ha agradat, com és escriure. Sempre m'ha apassionat escriure i m'ha agradat fer-ho. Ho fes millor o pitjor. Però vaig triar una carrera en funció d'aquesta habilitat i crec que la vaig encertar molt. Però jo sóc una estressada i no ho vaig passar massa bé. Jo estava allò de... Tenia aquesta por de... Ho trio, però, clar, quan tries una carrera tampoc saps del tot on t'estàs ficant. I fins que no comences...
Clar. no ho veus. No. Pots investigar Hi ha aquest molt, punt sempre, sí. Però hi ha aquest punt de, vale, quan entro, vale, que era això. I a part, el primer de carrera, el primer curs, a vegades pot semblar un tercer de batxillerat, pot semblar una mica com de, ostres, hi ha molta teoria, no? Depèn de la carrera, depèn de la uni, de moltes coses, però hi ha pràctica, però s'han de sentar unes bases allà al principi i estàs una mica com de, m'he ficat, no? Sí. Però bueno, jo per sort la vaig encertar molt. Estàs dient una cosa molt interessant. Si li haguessis preguntat només al xat GPT o haguessis mirat només les webs de triar estudis, no. Ara bé, si algú té la possibilitat d'anar a veure com són aquestes classes, com és l'ambient, quanta gent no ha arribat allà i dius, ostres, aquest ambient no és el meu, em sento incòmode. Mirar molt bé el programa de les assignatures que hi ha. Total. Aquest veí ha estudiat allà o té una neboda que ha estudiat allà, vaig a parlar amb ell, que m'expliqui una miqueta. Parleu amb gent, parleu amb tothom que pugueu, perquè us donaran la part més personal, que no és només el llistat pur i dur de informació que ens donaria un xat GPT, que és on més fàcilment podem acabar i no és la millor solució per tu. Sí. Ho és per un algoritme, però no ho és per tu. Sí. Important parlar i important també superar la barrera física de, hòstia, vaig a posar un peu a la uni o al lloc on vull estudiar i vaig a veure com és aquest lloc i com són les classes i... Sí, que no tot ha de ser molt mòbil. I com és el bar. I com és el bar. Molt important, també. Sí, 100%. Si passa estona. Si passa molta estona. Molt. Super. Molt bé, doncs moltes gràcies per compartir tota aquesta info amb nosaltres i amb la gent que ens escolta i ens mira, que segur que els ajudarà moltíssim a triar. Gràcies per convidar-me. Gràcies. I només dir-vos una cosa, a qui ens escolteu i ens mireu abans d'acabar, que sapigueu que a la web de preparats.cat acabem d'estrenar un nou test d'orientació que us pot ajudar moltíssim justament amb això que estem parlant ara, no? De, ostres, no sé cap on tirar, no tinc ni idea de què m'agrada. Doncs aquest nou test d'orientació està basat en la teoria de Holland, que ajunta allò que t'agrada i allò que saps fer amb possibles feines, estudis, i al final de tot, quan hagueu acabat el test, us podeu descarregar un PDF personalitzat amb un resum de quin és el teu perfil, quins estudis t'encaixen i de què acabaràs treballant amb tot això. I és totalment gratuït, el trobareu a preparats.cat i us recomano molt que el feu. Així que això ha estat tot per al capítol d'avui. Si voleu estar al dia de tot el que publiquem, podeu seguir-nos a TikTok o Instagram @l'habitació podcast. I fins la pròxima. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Adéu. Adéu.